El 90% dels controladors aeris espanyols han votat sí al principi d'acord, al qual va arribar la setmana passada el sindicat majoritari i l'ENS que gestiona els aeroports. A PAM, el consens ha estat de fins al 94% en el centre de control i el 80% a la torre. Els 2.500 controladors aeris han aprovat per un 90% de vots a favor el principi d'acord signat amb AENA divendres passat. La votació s'ha dut a terme durant tot el dia en els 49 centres de treball dels aeroports d'Espanya. A Mallorca, el 94% dels afectats han apostat pel sí. El sindicat majoritari entre el col·lectiu, USCA, es basarà en aquests mínims per reprendre a partir del 15 de setembre les negociacions del segon conveni col·lectiu del sector. Segons el que s'ha pactat, el sou dels controladors es rebaixaran un 40% i quedaran en 200.000 euros anuals de mitjana fins al 2013. També s'ha acordat que en les dependències on sigui necessari fer més hores per cobrir el servei, les hores s'assignaran mitjançant un procediment acordat entre treballadors i empresa. Aquestes hores extravoluntàries no podran superar les 80 a l'any.